Les portes d'aquesta cotxeria ben tancades. Han estat dos anys sense poder viure la festa més tradicional i apreciada de tots els gavellins i cala ratxaders. L'any 2021 molt varen dir que la festa no se faria i ho vàrem acceptar, en resignació i pena. L'any 2022 va aparèixer que ja ho podríem fer, però aquest dichós Covid va remuntar i mos va tornar a deixar fora festa. Aquest any, més que resignació i pena, va ser ràbia. Ràbia de tenir-ho tan a prop i no posar-ho a la mà. Aquesta història té un final feliç. I enguany, sí, enguany ho celebrarem a lo gran. Sobreria, hem fet molta feina per poder arribar ben preparats en aquest esperant moment. Sant Antonier i Sant Antonieres. La festa ja és aquí. Anem a viure-la i a disfrutar-la. Sense tots vosaltres aquesta festa no seria possible. Vos esperam a tots. Visca Sant Antoni!